Aquest nom no, aquest nom tampoc, a veure... Oh, sí, aquest! Ole, sí. Potxons a la carta. Potxons a la carta. Per què potxons a la carta? Perquè m'encanten els potxons i m'encanta la varietat de potxons que existissin. I per què curres a l'hostaleria? A veure, el nom ja el tinc, el canal està creat, hi ha vídeos a mig fer, vídeos dintre el tinter, la pluja d'idees ragen de goteig constant... Ara caldria una presentació com Déu mane. Sí. I com collons me presento? Bueno, puc començar dient qui sóc, però total, el meu nom és irrellevant, així que insistirem que me diguin Xut. A la presentació hauré d'explicar que aquest canal vol propiciar de manera molt amateur i plena de comicitat la divulgació del pallarès com a subdialecte. Amb paraules, expressions... pallaresades, vamos. I també mostrar el Pallars amb els meus ulls, fent visitetes, rutetes, xino-xano. Per un altre cantó, seria interessant fer-los saber la dualitat d'aquest canal, esmentant que va lligat al de Calla Xut. No oblidis un link, que amb alguns se'ls ha donat tot mastegat. Això, ben vistós el link. Matitzar que sóc Géminis, i com a bona Géminis tinc dos cares. Com un caset. Aquest, el canal de Potxons a la carta, seria la cara A, i el de Calla Xut, la cara B. Que la cara B serà la versió més canalla, més absurda i més random. L'abocador de la meva creativitat, per dir-ho d'alguna manera. Així tenim per un cantó, algo més formal. Formal. Aquest de Potxons a la carta, i per l'altre cantó, el de Calla Xut, on recrear-me en múltiples rucades. Vale. Això ja ho tenim. Ara tot això ho hauria de gravar. Wait. Però si ja ho he fet. Benvinguts! Vinga, ja t'has presentat. Ale. Un potxó! Likeegeu si us ha xanat, subscriviu-vos si voleu i potxoneu tant com pugueu.